Ei nois, aquí un nou vídeo de Clash Royale. Estem aquí, com veureu, a un vídeo, no? I en aquest vídeo jugarem aquest mazo de ciclat ràpid de monta. Com veieu estic aquí a eSports DAX, un clan català d'eSports que està en creixement. He baixat d'arena per jugar aquest mazo de xispites i per això vull intentar tornar a pujar d'arena, però ara amb aquest mazo. Però bé, abans obrirem aquest cofre màgic d'aquí. Vale. Hi ha llegendària! Un altre cementiri. Bé, com veureu, aquest cofre màgic ens ha tocat una llegendària. Justament jo volia la bruixa nocturna, perquè no la teníem. I ens ha tocat ara un altre cementiri, que com veieu aquí el tinc al 2. I bé, anem a jugar. A veure. Bona sort. Com sabeu, tinc el Clash Royale en francès. I bé, es tira això. Aquest esperit de gel era per ciclar, crec. I mosquetera pel darrere. Si tingués la boia de foc... No. Tenim el canó. Posem el canó. Boia de foc. Agafo el mag i el bomber. I no em dóna l'elixir. Per ara una defensa prou bona. Mosquetera, aquí, zap. Bon esperit de gel, però sí, perfecte. Tirant un golem de gel davant de la mosquetera. A veure què pot fer. D'acord. 1, 2, 3, 3 tocs. I ara segurament em posarà el gegant. Doncs no, aprofitam per posar monta. Amb esperit de gel. 2 tocs. Perfecte. L'esperit de gel ha vingut un poc tard, però no el tenia en rotació. D'acord. Si ara em tirés alguna cosa per aquí, per la torre. Si em tira ara un mag o alguna cosa per aquí. Tiro una boia de foc. Bomber. M'hauria d'haver esperat un poc més. Golem de gel. No! M'he posat nerviós. D'acord. Boia de foc. O amb la mosquetera val. I aquí tenim un bon push. Amb esperit de gel. I boia de foc, una bona boia de foc. I un cop més, no, té bon zap. Aquí el canó. Per ara estem defenent prou bé. Quan arriba el Baby Dragon aquí, la mosquetera. No! Canó. Que no arriba el gegant és el més important, perquè si arriba el gegant ens ha fet la torre. I coet no. Ara quan puguem hem de tirar boia de foc. Zap. No, merda. Ben jugat. Però és que tenint
O sigui, tenint la boia de foc, o sigui, la boia de foc no, el coet, era molt, però de molt difícil. Farem una altra. Espero almenys acabar... Quina mala sort tinc. A les mateixes copes que hem començat, almenys... Golem de gel per aquí. Mira, si m'ho tires per l'altra banda, per mi millor, no? Perquè aquí et faig un push. I es fixa perfecte. Aquí posem uns duendes, mal posats, per cert. Fatal posats. I aquí amb una boia de foc jo crec que tot es soluciona. I per ara va bé, aquesta torre està baixa i farem el mateix. Començant amb mosquetera pel darrere, ens posa un drac infernal, li posem aquí un golem de gel, uns duendes, un esperit de gel i un zap per al llenyataire, no fa falta. Espero que el llenyataire no em faci tampoc tant de mal. Bon canó, perquè si us fixeu la bandida ha hagut de fer un... Bé, jo creia que l'altra torre l'atacava a la bandida, per això he dit bon canó, però igualment no ha estat malament el canó. Boia de foc... No, mosquetera. I després armarem un bon push. D'acord, ara no encolaràs el llenyataire. Aquest esperit de gel de més. I... a veure, em queda fent. I perfecte, moltes gràcies. Li posarem el mateix canó que abans. Aquí. Perfecte, està morta la bandida. I ara posem això. Això i el monta tira la torre. Perfecte. I doncs mosquetera per aquí. Duendes. Jo crec que la torre se'l carrega, no? Sí. Merda, doncs no. Doncs no. O sigui, aquí hem gastat l'elixir d'una manera, però tu no em faràs ninguna torre, ho sento molt. I partida guanyada, perfecte. I no sé si fer un... anem a fer una altra partida. Bon chance. Començant per la dreta o per l'esquerra? Però no sé, per l'esquerra, ai no, per la dreta, que m'estic liant. D'acord? No, zap. No feia falta. Un duende ja pagarà... O sigui, apunyalarà a la torre, perquè el que fa és apunyalar. Aquí canó. Aquí. Una mosquetera. I aquest gegant està mort. Ja. I un toc perfecte. Un esperit de gel. No tan perfecte. I tornem amb el monta. Si no té ningú edifici. Mira, ara quan mori el golem de gel. I així no fa falta que gastem el zap i estalviem elixir. Ara hem d'esperar que ell posi alguna cosa o començar amb goblins per darrere, però no hem de cremar elixir, d'acord? Perfecte, i posem el canó aquí, duendes per aquí, mosquetera,
i esperit de gel. I el canó segueix viu. I ara, quan puguem, posarem això. Vale, perfecte. I ara tirarà d'exèrcit d'esquelets. Doncs no, ara sí que el tirarà, però és el que jo fa massa tard. Perquè a l'eliminar el golem de gel ja l'explosió no podia matar els esquelets, així que allà sí que els hauria pogut tirar. I bé, a veure, canó per aquí, doble gegant, l'ha clonat, bueno, no l'ha clonat, s'ha gastat el mirall. Aquesta mosquetera des de l'altra línia disparant, que bo. 1, 2 i 3, el drama el munta, esperit de gel aquí enmig, zap, 1, 2 i 3 no, doncs ara és ciclar el munta i a veure si li podem fer dos. Si li podem fer dos. Una i... merda, quasi. Una altra partida guanyada. Pugem a arena 10, no? Tornem a pujar a arena 10. Espero, això espero. I començar amb aquest mini push. Mosquetera, una boia de foc. No sabia què posar. També era un poc per ciclar. I si en l'explosió del golem de gel matara la mosquetera, perfecte. Ara... No! Això em passa per no estar mirant la pantalla del mòbil. I estar mirant a veure si tot s'està gravant correctament. I bé, la mosquetera arribarà a impactar 1, 2 cops. Una boia de foc i un canó aquí. Perfecte, aquest canó. Un golem de gel. Perfecte, aquest golem de gel. O sigui, no era la meva intenció, però ha sortit molt bé, sincerament, perquè el llenyataire el que ha fet és anar des d'aquí fins aquí per matar el golem de gel i després, quan l'ha matat, l'ha mort. A veure què em tira. Boia de foc. Així, és que si anem així tirant boies de foc sempre que puguem, li acabarem tirant la torre a boies de foc. Bueno, hi ha algun que altre push que acabi connectant, però les boies de foc ajuden prou. I bé, a veure... 1 minut i aquí és quan has de començar a spamejar montes. Ai, la boia de foc aquesta ha estat bona, però podria haver estat millor. No! Oh, no el volia tirar aquí, però tampoc ha sortit tan malament. Un canó, que sempre va bé el canó per distreure. Una boia de foc, sisplau, boia de foc. Perfecte, ens fa la torre. O sigui, com pot tenir cartes d'aquest nivell i estar en aquesta arena, en aquestes copes? O sigui, pot ser que ha pujat només les cartes d'aquest mazo. No em diguis que em fa 3. No em diguis que em fa 3. No em diguis que em fa 3. No, 3 no. Quan tingui el coet és que és... per... No, però per què no aneu a per la mosquetera? Per què feu tropes? Per què? Uf.
I aquí anem a fer el nostre push. A veure amb què el pot defendre una boia de foc. I la torre es queda molt tocada. Mosquetera. Perfecta aquesta mosquetera. Si creus que vas a fer-me 2, no en faràs 2. Si creus que vas a fer-me 3, no en faràs 3. Així que no en faràs res de lo que vols. Perfectes, goblins. Perfectes. I zap. 2, 1. Ben jugat, bona partida. Quina partida més intensa. I bé, espero que us hagi agradat el vídeo, que li doneu en el like, i com que quan estic jugant amb Mac dic Mac al poder, se m'ha ocorrit que quan estic jugant amb iPhone digui iPhone al poder. Així que espero que us hagi agradat, que li doneu el like i recordeu, iPhone al poder!